Però la incertesa de si podíem fer colònies, casal d'estiu, Fundació Pere Tarrés va apostar per fer-les realitat. I tots, tot l'equip, bueno, vam treballar durant molts mesos perquè aquests infants tornessin a tindre un estiu el més normal possible, tornar a trobar-se, a retrobar-se amb els amics per primera vegada durant molts mesos i tornar a viure les experiències que tenim tots els infants quan marxem de colònies, muntar una cabanya amb pals, jugar a la piscina, fer samarretes d'estiu i anar d'excursió. I bueno, més que mai era necessari aquest estiu.